Aquesta setmana ha estat notícia al nostre informatiu i avui mateix al programa 180 graus de la xarxa al Museu del Suro de Catalunya, que ha presentat una nova exposició permanent titulada La civilització del Suro. Els visitants que vinguin al museu podran veure nous espais de l'equipament cultural, com per exemple la nova zona audiovisual. Joan Parereda, el nostre company, suposo que has pogut veure in situ aquestes noves reformes que s'ha fet al Museu del Suro. Doncs sí, Pere, nosaltres ja hem pogut fer una volta per aquest remodelat Museu del Suro de Catalunya que tenen aquí a Palafrugell, i per conèixer tots els detalls, doncs a nosaltres ens acompanya el director del museu, en Pep Espadaler. Pep, gràcies per atendre'ns. Com és això, inaugurar aquesta nova exposició permanent aquí al museu? Bueno, és un canvi important, un canvi perquè hem passat d'uns 300-400 metres d'exposició a 1.200. Hem pogut posar molts més objectes i jo penso que hem posat d'alguna manera, hem dignificat el que va significar el món del suro per tot aquest territori, pel nord-est català. Ho hem posat a nivell. Hem demostrat que això va ser un món, una civilització, un districte que va suposar la industrialització, un canvi social important, etcètera, etcètera, i tot això es pot veure en el museu. Doncs si et sembla, la millor manera per veure'l és anar caminant una mica, no?, entre aquesta nova exposició i això. He llegit, no?, 700... Es poden veure 700 mostres diferents, no?, de moltes variades i també inèdites. Sí, molts objectes que al llarg de tots aquests anys ens havien donat, havíem anat col·leccionant i estaven en els fons del museu i que ara és l'oportunitat per veure'ls. És un museu d'objectes. És un museu, avui dia hi ha totes aquestes exposicions tan tecnològiques que pràcticament eliminen objectes. Aquí no, aquí es poden veure i cada objecte, que després estan interpretats amb sistemes audiovisuals bastant més sofisticats del que semblen, perquè són sistemes que donen informació al visitant, però també recullen informació pel museu per saber si han sigut molt usats o poc usats, o per introduir canvis en el futur d'una manera objectiva. Sí, no? De fet, aquí és un exemple, no? Tenim, bueno, els objectes i les dues pantalles, no?, que és també, doncs, això, una bona manera d'il·lustrar el que és aquest nou Museu del Suro de Palafrugell. Exactament. Hi ha una pantalla que és un simple passe de fotografies i pel·lícules que fan referència a cada un dels àmbits, la manufactura, la primera mecanització, la plena industrialització, i després hi ha, a cada espai hi ha un audiovisual que és una primera lectura que es pot fer del museu. Només seguint aquests audiovisuals, 25-30 minuts, pots tenir una idea completa del discurs del suro. I després hi ha tots aquests NFTs, aquestes icones, no? Aquestes icones que vas amb un telèfon i et va donant informació. Per exemple, parlen, totes les figures parlen d'una manera molt informal i a més hi ha informació complementària. Sí, perquè és això, no? Teniu també això, recursos audiovisuals, sales com d'aprenentatge, no?, també pels més petits. Explica'ns una mica d'on neix aquesta idea de donar-los als més petits això, eines per, suposo, remenar, jugar amb l'exposició. Bueno, a veure, és una... No sé, jo he tingut experiències com a pare d'anar a museus i anar-hi amb nanos petits i tenir una autèntica guerra. És a dir, que els museus introdueixin parts del que se'n diu gamificació de jocs, al final és una conseqüència necessària d'una visita familiar, no? És a dir, que hi ha d'haver espais perquè els nanos d'alguna manera puguin jugar de manera natural, que no tenen per què... La idea del museu és això, que una mateixa infraestructura serveixi per molta gent, per gent gran, per mainada, per gent que vol fer un vol superficial i estètic per tot el museu, o per gent que vol anar molt a fondo mirant-se cada un dels documents que hi ha i que expliquen coses. De fet, és el que m'has comentat abans, no?, que ara s'ha posat en marxa i ara l'objectiu és potenciar-lo, no?, i fer que realment aquí no hi pari d'entrar visitants de Palafrugell, de la comarca i també de tot Catalunya. Sí, és que, a veure, una, té interès pel món del suro, és a dir, estem exposant el que va ser el nord-est català, doncs, des del segle XVIII fins a finals del segle XX, i encara dura la cosa, però també, en el fons, el món del suro va ser en plan d'hi una civilització, va ser una mica tot un món, és a dir, a l'industrialitzar-se hi ha un canvi social i aquest canvi social també provoca un canvi cultural. Tota la cultura a partir d'aquell moment canvia i té un vernís surer, no? Per tant, el que estàs explicant és tot un sistema socioeconòmic. Té interès com a suro en si i té interès com un assaig d'explicar un sistema socioeconòmic. És a dir, aquí hi ha referents per molta gent.
hi ha referents surers, però hi ha referents, per exemple, de gènere, el paper de la dona en el treball, l'evolució del paper de la dona, el treball infantil, el per què pugen i baixen els negocis, l'efecte de la robotització i el i ara què. És a dir, jo penso que hi ha molta gent que es pot sentir interpel·lada amb el que es planteja en aquest museu. Sí, no, és una bona manera de recordar de què era el Baix Empordà, no?, i de què hem viscut durant tants anys abans que arribessin, doncs, això, el dia d'avui. Sí, sí, sí. És una... A veure, penseu que tot això ha canviat molt, el Baix Empordà. El que va ser font de riquesa durant més de 3 segles, quasi, va ser substituït pel turisme, d'alguna manera, com a altra font de riquesa, i que va la caiguda, diguem, de la gran indústria surera, va en paral·lel al desenvolupament del turisme, no? I un substitueix l'altre, i ara, doncs, hi ha dues generacions que no se'n recorden prou del que va ser això. En canvi, el suro ha condicionat el que són aquests pobles, aquests pobles sense muralles, perquè els van tirar a terra, perquè van tenir que créixer. Van tenir que créixer per posar fàbriques, per posar nous barris, per atendre una immigració que venia aquí perquè la indústria surera donava feina, etc etc. Són fruit d'aquesta industrialització. I és a dir, si no es posem bé això, si no donem els mecanismes perquè la gent tingui clar això, es perden uns connectors absolutament necessaris per entendre el nostre entorn. Doncs sí, nosaltres seguim avançant, no?, perquè em comentaves, no?, per exemple, és una de la industrialització, tenim quadres, no?, explica'ns una mica ara on ens trobem perquè la gent això, bueno, ho vegi. Sí, estem en una zona que es comenta com es fa un districte surer, és a dir, la indústria del suro va ser més que una fàbrica, va ser un conjunt de fàbriques, i va ser tot un sistema, pobles que bategaven el ritme d'aquesta indústria, i va haver també tot un sistema de connexió a través de dues vies de ferrocarril que sortien de dos ports, de Palamós i Sant Feliu de Guíxols, que connectaven tot el sector, no? Hi va haver dues càmeres de comerç, etc etc. Hi va haver tota una burgesia que també va ser filantròpica, que va crear escoles, que va donar molts diners pel poble, etc etc. Però també és un món industrial i, per tant, ple de conflictes. Això és una... Perquè ens en fem una mica una idea, diem sempre que és una illa industrial en un marc agrari. Els conflictes d'aquí són assimilables en petit als de Barcelona. Hi ha Setmana Tràgica... Sí, tots els successos de la història aquí també han passat, no? Sí, el que passa que la història obrera és una història molt desconeguda perquè hem tingut els règims que hem tingut al llarg del segle XX i que s'han fins i tot destruït molt material que podien refer una història obrera. Però a Palamós es va tirar dinamita per la Setmana Tràgica, per exemple. Hi havia moltes escoles de les quals no tenim memòria, vinculades a l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia. Hi havia tot un món en lluita de classes, si és de clar. Per això és important, no?, doncs això, aprofitar, ja que tenim aquest museu, no?, totes aquestes peces, doncs venir, recordar i reviure i ser conscients del privilegi que tenim de la indústria surera i de tot el que conservem, d'alguna manera. Sí, sí, sí. Per mi és un privilegi. Per mi, a més, és un... ho vam dir el dia de la inauguració, hi ha museus que són possibles i, en canvi, hi ha museus que són necessaris. Hi ha museus que són possibles molt interessants. Molt interessants. És a dir, un museòleg no et dirà mai res negatiu de l'existència d'un altre museu, no? Però aquest és necessari, perquè és un museu que és referent d'una part de la industrialització de Catalunya. No tota la industrialització de Catalunya ha estat vinculada al món del tèxtil, que és el més conegut, ni a la mineria, ni al ferrocarril, ni a coses així. És a dir, aquí la industrialització s'ha donat en clau surera. No tenir aquest referent, estàvem escaquejant una part d'aquest poliedre que significa la industrialització catalana, plena d'industrialitzacions diferents. I ho expliquem en una fàbrica i en un territori surer. I nosaltres estem fent això, no? Hem passejat per una mica, una petita mostra d'aquesta nova exposició. Explica'ns una mica a la gent l'horari que pot venir, de dilluns a divendres, els caps de setmana. Sí, això. El dilluns en principi no, ara ja comencem amb horari d'hivern, de dimarts a diumenge està obert, de matí i tarda, de 10 a 1 i de 4 a 7, i els caps de setmana també sobre matí i tarda, el dissabte i el diumenge, i el diumenge de 10 a 2. Per exemple, demà, que és, bueno, últim dissabte de mes, no?, comentes, demà ja és l'oportunitat, no?, una visita guiada és una bona oportunitat per conèixer aquesta nova mostra. Sí, és una manera de visitar el museu, però aquesta vegada aquest museu permet ser visitat de moltes maneres. Permet
ser visitat passejant i et distrauràs, escoltant i mirant audiovisuals i et distrauràs, anant a fons descobrint documents, racons i raconets i et distrauràs. La visita guiada és una oportunitat més. Ho fem sempre l'últim dissabte de cada mes, això es fa sempre. Normalment encara és gratis entrar al museu durant 15 dies, però quan hi hagi pagament d'entrada també hi haurà l'últim dissabte de cada mes que serà gratuït amb visita guiada també. Doncs Rebep, moltes gràcies per acompanyar-nos a l'Aquila Empordà d'aquest divendres i això, que vagi molt bé i que realment no, que la gent animem, no, que tothom s'acosti aquí al Museu del Suro de Catalunya. Sí, sí, sisplau, és una infraestructura per ser utilitzada. Gràcies per donar-nos temps. Doncs gràcies a vostè i amb aquest missatge nosaltres, Pere, doncs ens acomiadem des d'aquí del Museu del Suro de Catalunya, que com heu vist nosaltres us hem intentat ensenyar una petita mostra del que és la nova exposició que hi ha aquí a Palafrugell. Gràcies, Joan, i déu-n'hi-do, quin recorregut heu fet. Crec que han estat imatges molt maques, molt atractives, que ens fan venir ganes de visitar el museu. Moltes gràcies.